El pessebrisme ha sigut un fet cultural que ha omplert les cases, les institucions i els municipis i les parròquies. O sigui que ha sigut molt important. Avui dia està en recessió en molts puestos, en d'altres no, perquè clar, el pessebrisme es veu com un maquetisme d'alguna manera i llavors molta gent s'hi pot enganxar per aquest aspecte. Però clar, el pessebrisme recorre uns termes teològics i històrics que difícilment, si no es comparteixen, doncs no es poden seguir. Llavors, aquí tenim una duplicitat de posicions. Per una part tenim municipis que segueixen fent-ho, parròquies que segueixen fent-ho, a més amb tota la gent de la parròquia, cases que segueixen fent-ho, amb la canalla, els vells, tothom, però també hi ha municipis que odien fer el pessebre, que els importa molt poc fer el pessebre i que llavors hi ha parròquies que sí, fan un simulacre, una cosa petiteta i para de comptar. Vull dir que trobem els dos extrems i entremig tot el que vulgueu. Però sempre mos hem de fixar en que hi ha molts municipis i moltes escoles, perquè abans això també es feia a les escoles, que no ho volen fer. Diuen per respecte als que no són catòlics. Això és una bajanada perquè és una forma de desorientar el personal. Llavors, el que vol la gent són punts de referència. Si resulta que borres els punts de referència, doncs ni els d'aquí ni els de fora se senten satisfets. Fan una ridiculada d'una cosa d'hivern, de solstici, res. No, això no funciona. Ara, llavors, doncs, esclar, els pobles o les ciutats, i Barcelona és un exemple molt gran, que intenta per tots els medis anorrear el significat del pessebre com a institució, l'Ajuntament. Llavors se fa difícil continuar amb orgull una institució, una configuració cultural que veus que les institucions no t'acompanyen. D'acord que hi segueix havent-hi la fira de pessebres, però és més aviat la fira d'avets i de soques i de coses secundàries o bé que no tenen res que veure amb el pessebre. Llavors el pessebre ha quedat arraconat i clar, com que la gent que viu a les ciutats és molta, doncs sembla com si això fos el màxim. I llavors resulta que es perd de vista que molts pobles segueixen fent el seu pessebre, que, per exemple, s'han Cugat, les cases que tenen finestres a planta baixa fan un pessebre i llavors tothom els veu i a més fan un concurs i tal. Aquí a Graus, abans també, quan vivia la Lola Menal, doncs feien un pessebre que obrien les finestres i era un pessebre preciós que feien. Després s'ha continuat fent un altre dia, però la filla això ha deixat de fer-ho i ho ha donat a la parròquia. Llavors a la parròquia fan aquest pessebre, que és força maco, ja i molt antic.